L'Àngela Calvet va començar a treballar en aquesta botiga fa 41 anys. Va ser quan el seu pare i un altre soci van muntar el negoci. I vaig començar amb moltes ganes de jugar, escombrant al carrer i allò fent amistats amb els altres aprenents. 4 dècades venent bosses i articles de pell a la mateixa botiga li han permès ser testimoni dels canvis socials que s'han produït a la zona. I llavors hi havia molta relació amb els veïns, a nivell d'associació, de comerciants i tot això. De mica en mica aquestes botigues han anat desapareixent i ens hem anat quedant com una miqueta més sols, perquè la gent nouvinguda no s'ha integrat tant, és un altre tipus de botiga. Tants anys darrere el taulell també han suposat la vivència d'històries curioses, algunes de les quals han tingut protagonistes rellevants. El Pasqual Maragall, per exemple, venia, es comprava algun cinturó o alguna cosa així, es deixava la cartera seva de la butxaca sobre el taulell i ell anava mirant i allò que diu, escolti, la seva cartera, que se l'ha deixat aquí. Sí. L'any passat van decidir fer millores a la botiga, una reforma per la qual han rebut el Premi a la millor remodelació de petita empresa 2015 que atorga Barna Centre.